Al nord-est de Lleida, a la comarca de la Cerdanya, hi ha l'estació d'esquí de fons d'Arança, envoltada de frondosos boscos. Entre els més de 30 quilòmetres de circuits marcats, destaca el recorregut que va fins al mirador del Pla de Llet, a 2.144 metres d'altitud, amb unes magnífiques vistes sobre la cara nord de la Serra del Cadí i de la mateixa Cerdanya, o l'itinerari anomenat Pollineres, que passa pel refugi Prat Miró i puja fins al Pas de la Pera, on es pot continuar muntanya amunt fins als Estanys de la Pera, situats sota el cim del Perafita, de 2.756 metres d'altitud. A peu d'aparcament hi ha de tot: lloguer de material, restaurant i la simpàtica directora de l'estació d'Arança, que practica esquí nòrdic assíduament.